Sí. Llavors, la primera pregunta és quan fa que us dediqueu al teatre? A veure, el teatre, jo vaig començar cantant molt i ballant molt quan tenia 5 anys. Llavors el teatre no vaig començar a estudiar fins que tenia 10 i la primera feina que vaig tenir va ser als 13. I jo vaig començar a fer teatre, ara no recordo ben bé si tenia 6, 7 anys, alguna cosa així, i professionalment vaig començar a través de la dansa. I quan tenia... a l'escenaris vaig començar competint, tenia com 12-13 anys, i professionalment fent espectacles amb 16, en què començàvem a fer dansa, amb cosetes de teatre i anar fent poc a poc. La segona pregunta és quant temps fa que us dediqueu a aquesta obra? A veure, aquesta obra, el director creador de tot això i que ha transportat el text al món del hip-hop, en realitat fa com 5 o 6 anys que estan treballant en tota aquesta moguda. El món actoral ens vam incorporar al desembre, a finals de desembre del 2010, en realitat 2011 vam començar fent una lectura dramatitzada que vam fer a Mataró i després la resta d'actors es van incorporar al maig-juny de l'any passat. Sí, cap al juny vam arribar als últims, que em sembla que érem el Javi i tu. I jo, no? I vam arribar ja per començar, diguéssim, el procés de posar en escena. Hi havia els músics amb el Pau i amb el Mario, que han estat els jockeys i els músics que han creat la banda sonora del Dreaming, el Moisès, el Maiques, que és el director, i l'Anna Soler, que ha estat la dramaturga que han fet l'adaptació del text, i la posada en escena, que és això, a partir del juny, 2 mesos, i endavant. I sabeu per què van decidir inspirar-se en l'obra de Shakespeare? Home, a veure, jo crec que tant el Moisès, no sé, això és parlar en boca d'un altre, però tant el Moisès com l'Anna és gent que estimen molt aquests textos i que evidentment els coneixen molt notablement. Tot això, la idea surt que jo crec que el Moisès va veure que la cultura hip-hop existia i li va com encantar, no? Es va com enamorar de tot aquest món tan de dintre, tan natural, no? I va voler fer aquest experiment per tal d'acostar a gent com vosaltres al Shakespeare, que ara sembla que ja no arriba tan fàcil, i fer-ho amb un llenguatge més actual i més un tipus de cultura que sigui més proper. I de fet, no recordo a través de quina institució, però si no recordo malament, el projecte del Dreaming and Rapping va tenir una etapa com de recerca, que ell va marxar a Nova York una setmana, becat, i estava dins tot un estudi de com acostar el teatre als joves, no? I Shakespeare, vulguis que no William Shakespeare, és una de les figures cabdals de la història del teatre. Llavors, suposo que van dir, doncs agafem una obra molt important com El somni d'una nit d'estiu i la donem pels joves en format hip-hop. Llavors, a part del teatre, què us dediqueu? Teatre, música, dansa jo molt poc, però música, teatre, tot és el mateix, cinema, televisió, interpretació i música. I jo soc també ballarí, especialitzat en danses urbanes, que són les danses de la cultura hip-hop, i bé, soc pedagog i professor a diversos centres de danses urbanes, d'interpretació per ballarins, i després, qüestions d'això, dins de les arts escèniques, tant un com l'altre hem fet coses més de dramatúrgia, més de direcció, més d'escriptura, més de... en fi, todo terrenos. Todo lo que se pueda. Todo lo que se pueda. I era una pregunta més per tu, Anna. Quan va començar a cridar tant l'atenció al teatre per dedicar-te ja a dir quan va ser la teva primera hora de veritat? De veritat, o sigui... I amb més... A veure, vull dir, el principal per mi sempre ha sigut, més que el teatre en general, el directe. Ja us he dit abans, jo vaig començar cantant i en realitat encara, ara ja no tant, però fins fa molt poc, fins i tot quan vaig entrar a Vent del Pla, que ara era molt d'actuar, em costava, m'agradava però m'acostava. Més que el teatre, el directe. Jo el directe sempre l'he tingut molt clar que és el que jo volia fer. És que, si costessis de la vida, el primer que em va sortir va ser tele. Doncs mira, escolta, estupendo, fantàstic, també es fa igual. Però el teatre, el directe, sempre ha sigut com el que més m'ha agradat i el que vull. Clar, des de sempre, des que se'm va despertar la vena, no sé, jo què sé. I
I bueno, aquesta és més per tu, Guille, que amb quina edat vas començar a ballar, quina obra vas començar a fer, Vaig començar a ballar, de fet, quan feia com 5è de primària, que ara ben bé no sé quants anys són, o 11 o 10 o 8, 9, no sé, per allà vaig fer 3 mesos de jazz a una escola de Sant Cugat, jo soc de Sant Cugat de Vallès, i era l'únic noi de la classe, eren tot nenes, i un dia em vaig sentir de com molt ridícul i vaig dir, això no és per mi. I al cap d'un temps, al cap d'un any o així, ben bé, un any i mig, tenia una cosina que de fet va ser qui m'havia arrossegat a fer jazz, doncs ella havia començat a ballar hip-hop i estava competint un dia i vaig anar a veure-la de públic i estava allà assegut i estava ballant el que estava fent tota aquella gent i vaig dir, això és el que jo tinc ganes de fer. I res, em vaig apuntar i de seguida el primer any que estava ballant ja vaig començar a competir i és això, fent competicions, campionat d'Espanya, campionat d'Europa, vam començar a guanyar premis i va començar a anar força bé i que el 2004, si no recordo malament, el grup de competició en el que jo estava, que es deia Groove Team, vam canviar el nom, es va dir Companyia Únic i vam crear un espectacle que es deia Basat en Fets Reals, que el vam estrenar a la Sala Apolo de Barcelona, que havia de ser un espectacle així per començar i va acabar durant 2 hores i mitja i va ser molt maco perquè va ser com la primera experiència professional encara molt verda, per dir-ho així, però la primera que vam fer en plan ja a Barcelona i amb un espectacle en condicions en un moment en què de fet em sembla que era el segon espectacle pràcticament que s'estrenava a Barcelona dins del món de les danses urbanes, perquè en aquella època encara hi havia molt poqueta cosa. Sí, moltes gràcies i gràcies. Guapa! Molt bé! merci. Hola.